explicar una història d'un núvol que segur que tots coneixeu. En Nimbus. En Nimbus és un núvol blanc i esponjós com el cotó fluix, que viu en un poble i està suspès a dalt al cel. I li agrada molt viure en aquest poble, perquè pot observar com els rajos de sol il·luminen les teulades, pot observar els seus carrers, pot observar els boscos, les plantes, els animals, i també pot observar la gent que viu al poble, que és molt feliç. En Nimbus, en aquest poble, està molt i molt content i viu molt tranquil. Però un dia, en Nimbus es va començar a enfadar una mica. Mireu, va començar a bufar el vent. I en Nimbus s'enfadava, però per què em fas fora? Li deien Nimbus al vent. I el vent, home, per què em fas nosa? Jo vull bufar, surt d'aquí. I en Nimbus cada vegada s'enfadava més i més i més, fins que, mireu, es va posar tot vermell, vermell, vermell. Patapum, brum, llamps i trons van començar a caure damunt del poble. I la gent tota espantada es va amagar dins de casa. I en Nimbus, en veure això, que la gent s'amagava i no passejava pels carrers, es va posar molt trist i va començar a plorar. Va començar a plorar perquè li sabia molt de greu haver-se enfadat així i no volia que la gent s'amagués. Ell volia veure la gent feliç pel poble. Es va enfadar i va plorar dies i dies i dies i va plorar i plorar fins que, a poc, els rajos del sol van començar a brillar una altra vegada al poble. I en Nimbus va començar a notar l'escalfor del sol. I es va tornar tranquil i una altra vegada sentia aquella calma del poble. I mireu, la gent va tornar a sortir al carrer, que és el que li agradava a en Nimbus, que la gent passegés pels carrers del poble. I els rajos del sol tornaven a il·luminar les teulades. I en Nimbus podia tornar a observar les plantes, els animals, el bosc. I és així com se sentia alegre i feliç. I des d'aquí, en Nimbus us vol dir a tots i a totes que tot anirà bé.